Guàrdia Civil un parell de setmanes després. El cas d'en Cipriano, detingut el dia 25, esdevindria tràgic. Durant l'interrogatori que fou sotmès, fou obligat a cops a empassar-se amb líquids corrosius que li provocaven doloroses i traumàtiques lesions internes. Malgrat que fou conduït a l'Hospital de Sant Joan i els metges es van mirar la conveniència de que romangués ingressat, en Cipriano fou retornat de nou al quarter on continuà l'interrogatori inhumà. Finalment, l'endemà fou ingressat a l'hospital sota l'atenta vigilància de la Guàrdia Civil. Malauradament, la nit del 17 de setembre moria a l'hospital fruit d'una hemorràgia interna. Ni els seus pares, ni germans, ni el seu advocat pogueren veure el seu cos, que fou enterrat en una fossa comuna al cementiri Roset. La seva mort va ser repartida pels mitjans catalans i espanyols de l'època emmordassats per la censura. La llei d'amnistia general aprovada pel govern espanyol en 1977 serveix encara avui de salvavides a tots aquells i aquelles que cometeren crims esgarrifosos durant els 40 anys emparats per les lleis i l'autoritat dels vencedors d'una cruenta guerra civil. Els seus morts, que n'hi hagué i molts, foren dignificats i homenatjats durant dècades mentre els desvençuts roben encara avui en fosses comunes i marges de camí. I és cert que no només l'Antonia, sinó la resta de milers de familiars represaliats pel franquisme, justícia, sens dubte, però al meu entendre es tracta, sobretot, de retornar la dignitat als seus familiars. Aquest tipus de reconeixement és per aquest motiu que ara seguirà treballant perquè aquest cas sigui reconegut i a continuació deixarem aquests clavells que es repartim aquí davant del retrat que han ficat i a continuació ens dirigirem al carrer Sant Elies on si l'Ajuntament va col·locar una placa i el va néixer García Oliver. Per tant, la primera parada serà al carrer Sant Elies, baixarà pel carrer Cristina. Javier tiene muy mal recuerdo de las situaciones capacitadas. Si l'he parat una parella de vegades no ha vingut al canvi no he vingut Joan García Oliver va néixer al carrer Sant Elies l'any 1900. Va ser destacat membre de la Federació Anarquista Ibèrica i del sindicat anarcosindicalista DNT. Va formar part també de grups d'acció com els Solidarios i Nosotros, amb els quals va practicar allò que anomenava la gimnàstica revolucionària des del 1923, la qual va tenir gran importància en les milícies per tal de Si esto no se arregla, Guerra, guerra, guerra! si esto no se arregla, Guerra, guerra, guerra! Parlo per part de la PA, d'acord? Tenim 55 famílies amb greus problemes amb els bancs. 5 famílies, abans de juny, estaran al carrer. Diuen que som il·legals i que som uns delinqüents. Mentida. Quan ocupem una casa d'un banc que porta més de 2 anys buit, el delinqüent és aquest banc d'aquí.
Este comisionado con la ascendent a una afiliada de la CGT. Porque aquí la empresa que paga la plantilla la seva mala gestió empresarial i substituir els actuals treballadors precàries en condicions més precàries i pitjors salaris, utilitzant a més contractació fraudulenta. Us demanem que no s'hi consumeixi fins que hi ha respecte normatiu laboral com a mínim i pagui els salaris que lleven a la treballadora acomiadada. I tornarem demà i no se faci falta. Per a més manifestar-nos i marcar tot un seguit d'objectius de la nostra lluita. Agrair a tots els que heu vingut, agrair als col·lectius convocants, la PA, el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, la COS, la CUP, la CGT, Arran i l'Ateneu Llibertari i tota la gent que heu vingut avui aquí i animar-vos a continuar la lluita és més important que mai i també recordar que demà tenim convocada tots aquests col·lectius de Reus, més tota la resta de col·lectius del camp, tenim convocada una manifestació anticapitalista a Tarragona, punt de trobada a les 6 de la tarda a la Rambla Nova a plaça Imperial Tàrraco. Salut, amunt i lluita!